Ràdio Ciutat de Tarragona. Ràdio Ciutat de Castells. Què tal? Com estem? 29 d'agost, vigília de Sant Fèlix a Vilafranca del Penedès. La gran diada, fora de dubtes, del mes d'agost. 29 d'agost, a més, que ve d'un cap de setmana en què han passat moltes coses. Hem vist grans castells, és cert, però hem viscut situacions estranyes motivades per la pluja. En algunes places l'alternativa s'ha planificat bé. Seria el cas, per exemple, d'Igualada. En altres, com l'Arbós, es va improvisar molt i això va influir en els resultats castellers. Al final, el públic va ser el gran damnificat, a més dels castellers i les colles. I una constatació, les colles, almenys algunes, van tenir més seny, més bon criteri que l'organització. Tot plegat, ja és aigua passada, però estaria bé que servís per encetar una reflexió sobre l'organització de les diades, què cal fer quan plou, per exemple, i sobretot quines condicions han de tenir els escenaris alternatius que es puguin establir a les places que són l'escenari natural dels castells, com evitar, en definitiva, la improvisació que es va viure a l'Arbós del Penedès. I és bo recordar-ho perquè per demà també hi ha una mica de previsió de pluja a Vilafranca al migdia, per tant, ja veurem què passarà. Volem parlar de tot plegat avui a Ràdio Ciutat de Castells. Nosaltres ja som a plaça, comencem. Ràdio Ciutat de Castells. Ràdio Ciutat de Castells, espai per parlar d'aquest art de les construccions humanes. Aquest és un programa, com saben, que compta amb el suport del projecte Castells de Ciència, un projecte que és de la Universitat Rovira i Virgili, que fa possible que aprenguem moltes curiositats científiques sobre els castells, per exemple, l'energia que s'acumula en un 3 de 10 en folre i manilles, o els algoritmes que podem aplicar per estimar quin castell és més difícil. Tot això i més ho podem descobrir a la pàgina web castellsdeciència.urb.cat, un aparador de l'estudi dels castells amb la Universitat Rovira i Virgili. Entrem en matèria. Abans, però, David Prats, bona tarda. Bona tarda, Quico. Avui dimarts ja hi ha hagut castells, vigília de la Festa Major de Sant Fèlix, a Vilafranca del Penedès, i déu-n'hi-do el que s'ha vist, tu hi has estat. Sí, els castellers de Vilafranca han fet una gesta important. De fet, és la tercera vegada que es veu en una plaça castellera, a juntar el 3 i el 4 de 9. De fet, ells van ser els primers a la Diada de Sant Ramon de l'any 2001, després la Colla Vella dels Xiquets de Valls el 2018 ho va fer per la Diada de Sant Joan i avui ho han repetit en aquesta actuació de vigília. 3 i 4 de 9 folrats ajuntats simultanis en la primera ronda. Després han continuat amb el 2 de 8 i han acabat amb el 4 de 8 amb l'agulla. Tant aquest 2 com aquest 4 amb l'agulla en principi demà estan cridats també a pujar un pis més. Recordem que els castellers de Vilafranca tenen la prioritat també de portar el primer 3 de 10 de l'any. A la mateixa actuació, els xicots de Vilafranca han descarregat el 4 de 8, un castell que ja havien carregat a mitjans de juliol a la Granada. Han fet un intent de 9 de 7 i després han acabat amb el 5 de 7 i el 7 de 7. També bona actuació pels xicots, que tenen també el 31 per veure si poden repetir aquest carro gros o acabar de consolidar la gamma alta de 7. El cas primer 4-8 descarregat. Sí, primer 4-8 descarregat, a mitjans de juliol el van carregar a la Granada. Eloi Vigorre, benvingut, bona tarda. Molt bona tarda, Quico. 3 i 4 de 9 simultanis, déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do. Fes-lo tu. Exacte, fes-ho tu. Trobo que Vilafranca ha hagut d'anar a buscar algun revulsiu per aixecar la moral de les seves tropes, perquè diria que dels últims anys és quan Vilafranca no passa el rodillo que diuen per les places com ho venia fent, i doncs bé, pot ser una manera d'esperonar la gent de cara a la gran diada que hi ha demà. A punt per Sant Fèlix? Jo diria que sí. Molt bé. Jo diria que sí. I amb nosaltres avui el cap de colla de la Colla Jove Xiquets de Tarragona, Adrià Calvet, benvingut, bona tarda. Bona tarda. Gràcies per acceptar la nostra invitació. I clar, ja que parlem de Sant Fèlix, la Jove no serà enguany a Sant Fèlix, per tant, dona per tancat l'agost. Content de com ha anat el mes? A mitges, sobretot aquest últim cap de setmana, que sabeu que per nosaltres és un pic de temporada i que no l'hem pogut clavar com teníem intenció.
Però content, satisfet per la resposta de la colla. A la interna hi ha moltes lectures positives, però a nivell de resultats volíem una miqueta més i ens hem quedat a mitges. Aquesta ho hem de reconèixer. Jo tinc un dubte. El 2-9 del Catllà es va desmuntar, diguéssim, per culpa de la pluja o per circumstàncies tècniques del Castell? Jo crec que s'ajuntaven diverses coses, perquè ja pujàvem condicionants i veiem no eren les millors condicions, però la diada anava donada i era el moment, i si el volíem tornar a intentar era aquell moment, no? Veient com pujava ja veiem que s'estava complicant, i de fet un dels components de tronc va ser qui el va tirar avall, perquè veia que els peus li marxaven, que el castell no anava sobrat. Però després, parlant amb més gent, tant de la pinya, moviments al folre que no s'havien donat prèviament, que tothom et deia, ostres, és que la recol·locació de peus al folre, per exemple, era una cosa evident, no? Suposo que n'havíem d'aprendre, també. Era una circumstància molt especial. No... Per tant, la decisió de suspendre la diada en aquell moment era evident. Era bastant evident en aquell moment, vist ara, perquè en aquell moment com que portàvem xispejant, plovent, deixant de ploure, però sí que en aquell moment ens miràvem i ens veiem xops, i era com, ostres, no? Ara ja estava massa una ronda i la vella acabava de desmuntar un castell, nosaltres acabàvem de desmuntar-ne un altre, i veies que, bueno, que era una seqüència lògica de dir, vale, fins aquí, no? I crec que l'organització també ho veia bastant clar, I el públic, perquè quan es va anunciar hi va haver aplaudiments, vull dir que la sensació és que la gent ho va entendre perfectament. Sí, sí, aquesta va ser la sensació al Catllà, era aquesta, l'únic que veníem, no? I segona ronda, va, acabem segona ronda i veiem el què, i vam portar-ho fins aquí. Després parlarem de l'Arbós, però si el cap de setmana hagués estat normal, a més del 2-9 que el vau ensenyar, quines altres intencions teníeu, si tot hagués anat rodat? El 5 és sortit a plaça? El 5-9, jo ja havia dit que el 5-9 crec que necessita un punt de maduració, tot i que els assajos hi estem anant, Però, per exemple, hi havia una cosa que ens feia molta il·lusió aquest cap de setmana, que era el Pilar de 6, que el Pilar de 6 anava als dos llocs, tant al Catllà com a l'Arbós. Inclús a l'Arbós, quan semblava que sí, va ser quan es va posar a ploure i vam haver de suspendre, que els pilaners i les pilaneres estaven, no?, una mica com enrabiats amb tot plegat, Doncs aquesta era una de les coses que ja us dic, que en clau interna nosaltres teníem com aquest pic i que això ens podia donar pista a obrir setembre i octubre. Ho reformularem i ho treballarem igual, No hi ha problema. Però fer-ho a plaça sempre et dona aquest plus, i a la colla li dona aquest plus d'acabar l'agost. Primer diumenge de festes, aquí a Tarragona potser, doncs, sortirà algun d'aquests? Algun d'aquests? Home, espero. Penseu que ara estem de vacances aquesta setmana, que això també, per això us deia, el pic era el Catllà l'Arbós per nosaltres, i llavors tenim aquesta setmana de vacances, i la setmana que ve ja comencem a assajar, diada de l'11 de setembre, i ens n'anem a primer diumenge. Amb aquests 4-5 assajos amb una diada, aquí és on podem acabar de perfilar i veure amb quins castells portem primer diumenge, però ja sabeu que aquí llavors és el nostre màxim, és Santa Tecla. Sí, exacte. Recordem que Santa Tecla té 3 diades castelleres, el primer diumenge de festes, Santa Tecla i la Mercè amb la baixada dels Pilars. Sobretot les dues primeres les planteges amb el mateix nivell, o si va haver una podrien pujar un grau a l'altre? Les plantegem amb el mateix nivell. I sent conscients, com sempre diem, que la primera a vegades et condiciona la segona, per bé o per mal, A vegades amb la segona et reformules, a vegades amb la segona acabes de rematar-ho i te'n vas amunt, Ara hem de jugar, ja us dic, a nosaltres la planificació d'aquesta manera ens va bé, i crec que podem planificar-ho i preparar-ho per estar a les dues al màxim nivell, i la intenció és aquesta. Hem vist també proves de 3 de 10, d'alguna manera és un objectiu per la colla per aquesta temporada, no et dic per Santa Tecla, sinó que encara després a l'octubre teniu actuacions com a Reus o al Vendrell, que també podrien entrar-hi. Sí, en el moment en el que estem ara amb la Jove de Tarragona, nosaltres el que ens plantegem és que a la Jove de Tarragona hem tocat diferents estructures, diferents castells de gamma extra, i aquests els tenim en el nostre bagatge, els portem, i llavors ara els estem recuperant sense posar-nos pressió, però el volum de gent, hi ha moments que ens acompanya i hi ha estructures que ens estan acompanyant,
i les que arribin les portarem, i les que no, és una feina que a nivell intern és boníssim. És boníssim ja no només per aquest any, és boníssim per l'any que ve. Com a colla és molt bo. La colla jove fa l'ascensió que va començar una mica més a ralentir que les altres grans colles o les altres colles de gamma extra, fins que va haver un moment del clic que va ser... el cap de setmana de Torredembarra, amb el de Fulla, també amb una altra colla de Tarragona, que són els Xiquets. Sí, amb el 3 de 9 i tot plegat. Això era buscat, aquest començar lent, o...? Sí, i a la colla li explicàvem, i jo crec que ja ho he dit en més d'una ocasió, que érem conscients que hi havia moments que estàvem frenant el maig i el juny, però es donaven diferents components i buscàvem algunes coses que a l'assaig no les acabàvem de trobar, que a vegades a plaça les combinacions no acabaven de sortir i veiem que per fer un pas endavant podríem fer-lo, però no amb les garanties o de la manera que nosaltres volíem. I aquestes maneres i aquestes garanties es van donar a Torredembarra i crec que ho vam ensenyar d'una manera molt solvent, no? I que es veia que no era una improvisació, sinó que... I si mireu ara des de Torredembarra fins avui... Per exemple, la seqüència de 3 us de 9 que portem, i ara ja comencem a rodar-lo amb canvis, doncs és una mica això el que buscàvem. I això, venint d'on veníem, necessitàvem un temps. I som conscients que a vegades els tempos de la temporada, si els vols seguir, t'has d'apretar, i nosaltres vam decidir que preníem el nostre perfil i que ens preníem el nostre temps. I inclús així, per Sant Joan, portàvem a plaça Castell de Nou, cosa que ja era una mica accelerar, però el vèiem. Jo crec que amb les setmanes que van passant, com més temps passa, més convençuts estem d'haver fet aquest tempo diferent, un punt, perquè arribarem quan volem on estem ara, i això és el que ens interessa. Seguint amb aquesta línia, vist des de fora, i potser no t'agradarà comentar d'altres colles, però creus que hi ha altres colles que han volgut córrer massa? Buah, mira, a mi, és que parlar de les altres, Quico, jo no entenc... Tots tenim la nostra feina i ara, clar, que jo us parlo com a cap de colla, que les intrahistòries de cadascú... A vegades a tu un castell et madura l'assaig i el vols treure perquè t'interessa, perquè n'hi ha un altre que no el tens i llavors t'interessa apostar per aquell, per il·lusionar la colla, per poder treballar l'altre, treure pressions a altres estructures... Tot això cadascú s'ho sap. Jo no en tinc ni idea i quasi que millor. Vull dir, no m'interessa, prou de feina tenim amb la nostra. Cada colla porta el seu tempo, jo, la veritat. L'únic que sí que a vegades quan veus una que tira molt penses, ara m'apretaran, no? O a la meva colla li he d'explicar de tranquils. Nosaltres jugarem les nostres cartes en el moment que més ens interessi. I això va molt bé si et surt bé, Quan et surt malament et comença, et jo poden caure pals, Però si et surt bé, llavors és quan et guanyes confiança cap als teus i això és el millor. Jo et volia preguntar precisament sobre aquest fet, que és, suposo que en algun moment la solitud i el fet de dir crec que la línia per fer evolucionar la colla és aquesta, però hi ha un món exterior, periodistes, la gent pròpia de la colla, els mèdies en general, no?, que et pressionen de dir què passa amb la jove de Tarragona, què passa que no tiren, no han tirat de nou, tal. A nivell local, per exemple, a Tarragona, veure... Els Xiquets van forts. Els Xiquets van molt forts, ui, la jove aquest any, i veus que després passa un temps i només és qüestió d'una o dues diades... I tot es recol·loca. I tot es recol·loca, la gent torna a creure i tal. Això sent... Primer any ara de cap de colla, com es porta? Bueno, primer tenint un equip de gent amb tu potent i que consensues les decisions, que al final jo avui estic aquí però perquè circumstancialment sóc jo, però que no sóc jo qui pren les decisions, som un equip de gent. I l'altre és comunicant-ho a la colla, explicant-li la colla i fent-li veure, ja no només amb les actuacions, perquè al final de cara enfora es veuen les actuacions i els resultats, és cara interna, no?, els assajos, que la gent vegi que els assajos a vegades a plaça no estàs tirant, però és que l'assaig del divendres ha sigut fantàstic i la gent s'ho ha passat molt bé i ha vist coses molt xules, i en canvi a plaça els hi dius, tranquils que no tirem, i tu vas per davant a l'assaig del que ensenyes a plaça, i quan t'interessa dispares a plaça. I això, portar això, i que et surti, no sempre és 100%, però que la gent vegi que tu treballes d'aquesta manera, crec que és interessant. I et porta que després, quan vulguis apretar, apretes, i en els moments d'apretar, llavors els castells màxims ja hi ha molts condicionants i molts factors. Però portar la colla fins allí, aquest camí, és molt xulo.
A Tarragona també hi ha el Xiquet de Tarragona, una colla que s'ha pogut recuperar després de la pandèmia. L'any passat ho va demostrar també en el concurs, amb aquest frec a frec. També en alguns moments de temporada, no?, s'ha vist aquesta igualtat. Com ho veus, com a cap de colla, el fet que també hi hagi, doncs, hagi tornat la rivalitat al lloc, després potser que els Xiquets portessin unes temporades abans de la pandèmia no massa bones? Buah, mira, jo és que aquesta rivalitat en si... Jo, enguany, quan vaig presentar-me i vaig veure quina era la situació a Tarragona, parlava amb companys vostres periodistes i a tothom li deia el mateix, que pensava que a Tarragona, enguany, el que percebia era que seria un molt bon any casteller. I fins ara, Sant Magí crec que va ser una clara demostració de la salut castellera a Tarragona, no? I jo crec que això és molt bo, en general. I a la ciutat, jo, m'encanta. Crec que ho disfrutem molt més així i està molt bé. I jo és que parlar d'una colla en concret, David, crec que no em pertoca, eh? Vull dir, tampoc no és que no és una referència, no ens hi hem de fixar i mai hem portat la colla i ara parlo en primera persona cap a aquesta banda, perquè no, crec que no ens interessa. L'altre també hi ha Serrallo, Sant Pere i Sant Pau, que també estan sí, per això, pujant de nivell. Per això t'he obert el ventall, perquè jo penso més en clau tarragonina. Crec que a la jove... hem de mirar cap a nosaltres, que sempre és quan ens va millor i és quan creixem molt més. Escolta'm, de tot el que ha passat aquest cap de setmana, sobretot l'Arbós, quines lliçons creus que anem d'aprendre? Això de què passa quan plou, improvisem un indret que va ser evident que no estava preparat, no complia les condicions, però es va intentar que féssiu castells allà. En canvi, a Igualada estava planificat del dia abans, i que les condicions de l'església d'Igualada eren molt diferents, tenia dues portes grans per evacuacions i aquestes coses, però, ostres, jo ho deia al començament del programa, no? Jo crec que s'han de treure conclusions de tot això. Sí, sobretot perquè amb aquestes diades grans, on hi ha colles que anem molta gent, perquè és que has mobilitzat moltíssima gent, llavors et trobes, si et trobes a lloc, has de prendre decisions, i en molts casos, a mi el que incomodava, i ho parlàvem amb els caps de colla, era que haguéssim de prendre les decisions nosaltres. Perquè nosaltres, al cap i a la fi, sí que ens han contractat per fer l'actuació, però nosaltres no coneixem protocols de seguretat ni les condicions i tal. Ens trobàvem en situacions i amb la millor bona fe intentava resoldre-les, però pensant que també tenies una colla al darrere, que molta gent, i que era moments i que ara plovia i no plovia, tampoc... És que va ser molt complex, perquè si hagués fet un aiguat, hagués estat claríssima la decisió. Però no ens trobàvem ni al Catllà ni a l'Arbós, no ens vam trobar en aquesta situació. Crec que això ens hagués ajudat a prendre decisions més clares, no? I en canvi era allò, sí, però no, però sí, a l'Arbós mateix, quan anàvem a comunicar que se suspenia l'actuació, de cop i volta ens trobem tots al carrer, mirem, aguanta, i decidim en 30 segons que es fa l'actuació al carrer. Quan portàvem un quart d'hora debatent a dalt a l'Ajuntament, que es suspenia, si es feia dins, que no es podia, tal. I amb 30 segons sortint va dir, doncs ho fem, ja, però si ho fem, a la mínima que plogui, parem, perquè si no ens tornem bojos. I va aguantar prou. Fins als pilars. Fins als pilars, quasi, saps? Llavors, ha sigut molt complicat la gestió. Sí, però jo també diria, poc se n'ha parlat del fet de que l'alternativa a la plaça, la millor opció havia de ser l'església. L'Arbós té un poliesportiu. El poliesportiu es considerava o no es considerava. Si com a ajuntament se suposa que al llarg de l'any munten diferents esdeveniments, el terme seguretat, o l'alcalde o algun regidor, algú n'ha de ser conscient de tot això. No salta a la vista quan se'ns anuncia el diumenge del matí, escolteu, que ho farem dintre l'església. L'església... el dia abans, i probablement 200 anys abans, tenia una porta d'accés i no n'hi havia cap més. Jo vaig arribar a les 12 del migdia, estaven traient els bancs de l'església, fins i tot hi havia abans preparada la zona de premsa pels periodistes que no pas traient els bancs. Quan entraves allà, l'aixafogó era asfixiant, veure només una única porta d'emergència quan les colles es anaven situant, és que quedava clar que no es podien fer castells, presenciant fins i tot discussions entre l'ens parroquial de la parròquia de l'Arbós amb l'organització,
realment... El moment una de la manca de planificació, això s'hauria d'haver decidit com es va fer, per exemple, Igualada, doncs, el dissabte o inclús el divendres. Doncs, escolta'm, podem fer la diada? Tenim algun recinte més que pugui acollir quatre colles, també la colla local, i és a dir, el públic... No, van demostrar una total imprevisió. Sí. Una total imprevisió, fent anar amunt i avall els companys de la televisió, per exemple, que tenien tot preparat a un lloc, desmunta-ho això, ara ho improviso allà, ara ho torno a posar. Igualada els hi ha fotut un bany de saber fer. Perquè ells ho sabien perfectament com anirien, en un lloc, en condicions i tal. És que això... I tenim exemples. L'any passat, per exemple, Santa Tecla es va suspendre, una decisió. Es va aguantar una hora, fins i tot, amb les pròrrogues des de l'Ajuntament que es donen en el protocol de festes, no va poder ser. Però, per exemple, no es van actuar a la catedral, que tampoc crec que la catedral de Tarragona pot acollir una actuació de Santa Tecla amb quatre colles, amb molta gent i també tota la gent que viu a Tarragona, no? O a Valls, fins i tot algun any, s'havia plantejat actuar a l'església de Sant Joan en alguna Santa Úrsula que havia plogut. Tampoc no complia els requisits de seguretat. Això, en fi, una experiència de la que estaria bé que tots plegats, tot el món casteller, n'aprengués una mica, especialment la gent que es cuida d'organitzar les diades. Quina Santa Tecla s'imagina el cap de colla de la jove? Jo ara no dibuixem l'actuació, les actuacions. Ara estem dibuixant els assajos que ens faran arribar a tenir els castells que volem, que era el que comentàvem abans, no? Aquests grans castells que hem tocat, que alguns els tenim assajats, els portem, i que amb aquestes dues setmanes que tindrem els podem perfilar. Jo, més enllà dels castells, també hi ha un aspecte del qual abans he comentat una mica, i és el que m'agrada notar la colla com la vaig notar per Sant Magí, que hem tornat a créixer, que tornem a estar i a sentir, i la gent torna a tenir ganes de fer-los grans, i que afrontem el 3 i el 4 amb el cap molt net, i per tant això et permet pensar més amunt. I aquesta colla és la que hem de tenir, i amb aquest volum de gent, no? que ens mirem i diem, buah, ens ho podem fer. L'altre ens hi portarà. Clar, és que ara estava pensant, fixeu-vos que estem parlant de primer diumenge de festes, estem parlant del dia de Santa Tecla, estem parlant de dues diades importants més que els hi quedaran, que serien Mercadal de Reus i Santa Teresa. I Santa Teresa al Vendrell. No se us fa curta la temporada amb tots aquests objectius que tens sobre la taula? És molt intensa. És una sensació que tinc cada any amb la colla jove. Que estaria bé allò, alguna actuació més. Tenim un calendari, la veritat, que a partir del juny s'accelera i en som conscients que juliol, agost, setembre és com... hi ha una accelerada. Però el vivim així, el tenim interioritzat així, eh? I a l'octubre, penseu que ja fa anys, però que la diada de Santa Teresa al Vendrell ens la vam guanyar per guanyar temporada cap a l'octubre, no? Però, ostres, jo crec que la colla porta bé a aguantar fins a mitjans d'octubre a màxims. I després de Santa Tecla, eh? Perquè penseu que nosaltres és agost, setembre, i aguantem a octubre. I ens va bé així. La podem allargar, però per davant. No per darrere. Per davant... Sí que a vegades ho hem fet, no? Quan comences a estrenar castells grans, abans, no? Cap al maig. Llavors sí que la temporada se t'allarga. Escolta, Adrià, aniràs a Sant Fèlix demà? No. No. No, aprofito que estem de vacances i me'n vaig cap al Pirineu. Seguiré la diada, evidentment, que m'encanta, Sant Fèlix, però demà no aniré a plaça. Molt bé, doncs fem una pausa i parlem de Sant Fèlix. Els castells ens agraden i ens emocionen, però saps quanta energia acumula un 3 de 10 amb folre i manilles? O que un algoritme pot estimar quin és el castell més difícil? I que una catedral gòtica i un castell tenen elements arquitectònics en comú? Amb el projecte Castells de Ciència de la Universitat Rovira i Virgili, aprendràs moltes curiositats científiques sobre els castells. Descobreix-les a castellsdeciencia.urb.cat. Ara parlem de Sant Fèlix, hem de fer algunes previsions sobre Sant Fèlix. Adrià Calvet, com influeix anar
tenir una diada com Sant Fèlix, el Coll de Jove té anys que ha anat a Sant Fèlix i anys que ha anat a Sant Fèlix, en la planificació, en el context de la temporada, quin pes té estar convidat a Sant Fèlix o no? Més enllà d'altres consideracions, no parlo de qüestions estrictament estrictes. Evidentment, té un pes important per Sant Fèlix, i sobretot a nosaltres, que no hi anem sovint, no hi anem. Partint d'aquí i sabent que tenim el Callà d'Arbós, hem de combinar. Normalment estem acostumats a marcar-nos un pic amb el Callà d'Arbós i sabem que després de Sant Cel, si tu vas a Sant Fèlix, saps que el Callà d'Arbós és un pic, però que tres dies després, o com caigui, del fin de l'any, has de rematar. I els anys que hi hem anat, ens han convidat i hem intentat jugar-ho d'aquesta manera. Deixa ser voluntat. Sí, endavant. Sí, vist el que hem vist de la Colla Jove, fa la pinta, no sé si l'Eloi i el David estaran d'acord amb mi, en què la Jove podria arribar perfectament a demà amb el 2 de 9, amb el 5 de 9 i havent tocat, per exemple, el 3 de 10. És exactament el mateix que els Milions de Terrassa. I havent carregat ja un castell com el 2 de 9, també. Sí. Miri, els Milions de Terrassa han fet el 2 de 9, que l'han descarregat, el van descarregar al juny, ells per Sant Magí el van carregar, aquest cap de setmana han passat coses estranyes, alienes, que no, la Colla Jove no ha pogut demostrar, diguéssim, el potencial que té aquest castell. Vull dir que us mereixeríeu anar a Sant Fèlix. No dic que els Milions no s'ho mereixin. Sí, perquè estan a un nivell molt alt i crec que les quatre que hi van... estan a un nivell molt alt. Nosaltres ara tampoc no ens en fem. Ja sabeu la nostra opinió sobre això. Al final, Sant Fèlix és la festa major de Vilafranca i conviden a les quatre millors colles que consideren. No entrarem mai, no ens interessa entrar en debat. I al contrari, el que ens pot motivar és a ensenyar castells per veure que nosaltres podríem ser-hi i tant, no? Però algun any, per exemple, els administradors, perquè recordem que cada any canvien, potser han estat injustos amb la Colla Jove? Jo no ho he plantejat mai així, perquè més enllà dels castells, dels números, hi ha d'altres coses, i les places es fan grans precisament per això. I no només Vilafranca, moltes d'altres places que cada colla té les seves, que ens estimem molt, i a vegades tu hi ha hagut anys que no estaves platòric i et conviden. I llavors és quan tu aquella plaça te la sents més, no? Llavors... jo crec que això, la Festa Major de Vilafranca, com d'altres festes majors, ho fan bé. I jo la injustícia amb Vilafranca, per exemple, com a membre de la Jove de Tarragona, ja no com a cap de colla, com a membre, mai l'he sentit. I un detall. Entre Minyons i la Jove de Tarragona, l'any que no se us invita, li sap més greu a la Colla Jove que als Minyons, diria jo, mirat des de fora. Minyons, si no hi van, jo et diria d'on no hi anem. La Jove, si no hi va, hi ha com a més rum-rum de Vilafranca. Sí, rum-rum intern, trobes. Sí, ostres, jo no el visc, Eloi? T'ho juro. Doncs... jo et diria que, com que no som sospitosos... Amb gent de la vostra colla que he parlat... Sí, s'ho pren, t'ho transmeten així. És com si sapigués més greu. I Minyons és... bueno, d'on no hi anem. Doncs hauria de ser el contrari. Doncs hi anem. Hauria de ser el contrari, perquè habitualment ells hi van i nosaltres som els convidats externs a vegades. Ho dic perquè de vegades, amb això que dèiem, la figura dels administradors potser no són coneixedors d'aquests matisos... de sensació o sentiment, no? Escolta, jo els anys que heu anat, se us ha vist, hòstia, amb unes ganes d'anar-hi, i evidentment us sumeu a les colles que potser hi van més anys a donar-ho tot a això. Minyons, jo el veig que sí, anirem, farem, però si no, doncs, bueno, doncs baixarem i tal. Trobo que el nivell d'exigència que us marqueu a l'hora d'anar-hi, de l'any que sou invitat, i si és que no... com si grinyolés una mica més. Jo sento més la pressió, i no només la mediàtica que comentava abans, sento més la pressió, que quan et conviden a Sant Fèlix i tu no ets habitualment convidat, sembla com que hagis de demostrar més que els altres, no? I en canvi això que apuntaves tu, Minyons, o qui sigui, que si un any no pot apretar el 200%, pren la decisió de no apretar el 200%, i ho fa, i ja està. I en canvi... a la Jove de Tarragona, si se'ns convida a Sant Fèlix, la sensació és que hi hem d'anar amb el ganivet entre les dents fins al final, que està bé, que és xulo, però clar, que ho hem de demostrar, no?, el per què. I a les altres se'ls hi sobreentén. David, va, mullem-nos.
Eloi, mullem-nos. I Adrià? No, Quico, més aigua no, sisplau. No, no, no. Ja ens hem mullat tot el cap de setmana, no em demanis que ens tornem a mullar. Adrià, has compartit plaça amb Colla Vella i Castellers de Vilafranca. Mm. T'atreviries a fer una mica una porra de què podem veure per aquestes colles? Dels castells que portaran? Sí. Bueno, ja vam parlat amb ells i de manera així molt informal, eh? Home, jo crec que els programes els tenen dibuixats, eh? Vilafranca té un castell que li agrada sortir d'aquest castell i l'any passat ho va fer i les proves li estan anant bé. I tenir castell de sortida de Sant Fèlix és de les coses claus. La Vella el va provar al Catllà, crec, i li va anar bé i crec que és una aposta bona. I els Verds no l'han provat encara, però ells el coneixen, que és el 3 de 10. Mm. I el castell de sortida et marca molt en una diada així. I és bo tenir-lo, i si tens un castell gran d'aquests, doncs està molt bé. Els Verds després, bueno, juguen a molt, eh? Però crec que volen fer el 2 de 9, volen fer el 4 de 9 amb agulla, que els hi va quedar encarregat a l'Arbós. La Vella, Castellnet, pel que publiqueu, el porta, i els veus molt en forma, amb Minyons, a la seva manera, crec que també ho atacarà molt bé, el 2 de 9 i el 5 de 9. Tinc aquestes sensacions, jo ja us dic ara que no tinc xarxes, que no segueixo moltíssim, però vaig mirant quatre coses i les sensacions que t'arriben, igual com les Joves de Valls, doncs té bona pinta, però que aquell dia has de saber gestionar-ho molt bé. I amb els castells grans hi ha tants condicionants que és la gràcia de tot plegat. Ah, és que si no, no ens agradarien els castells, probablement. No s'ha mullat a dir els castells de les Joves de Valls. Les Joves de Valls, sí, jo crec que et sortirà de 3 de 9 amb folre. Mira, aquest te'l dic. I després crec que anirà de 4 net. Sí. I treballa el 5 de 9, però és el mateix que et deia dels de Vilafranca amb el 3 de 10, que no l'han dut a plaça, però ells hi creuen molt i el saben fer molt bé. Mm-hmm. Crec que les Joves de Valls, el 4 de 9, se'l creu molt i el sap fer molt bé. Sí. I per aquestes, ja, bueno, em llenço la piscina així, com que no hi aniré i no he de donar retrecomptes davant de ningú. I ho dic amb tota la bona fe del món, eh? I que tothom li vagi fantàstic, però crec que dibuixaran aquest programa, perquè, ostres, que és una diada molt exigent i et porta fins al Pilar, que aquest és un altre, no? Mm. Quants pilars de 8 pots jugar? Que aquest és un caramel que a vegades obviem, però sí. Demà pot ser molt xulo, també. Demà, si tot va bé, en veurem 3 segurs. 3 pilars de 8. Sobre les Joves, jo crec que poden sortir de 4 de 9 net. Ves, d'alguna manera, parlant també el local de les Joves amb els components, se'l creuen molt, aquest 4, han fet molt bones proves. A partir d'aquí, tinc més dubtes amb el 5, però fins i tot crec que guanya pes el 2 de 8 net. I fins i tot seguir una mica l'estratègia del passat concurs de Castells, crec que poden anar els trets per aquí, però sí que és veritat que també per sortir de manera conservadora podria ser perfectament el 3 de 9. Pel que fa a la Colla Vella, crec que el castell de sortida serà el 4 de 9 amb el Pilar, segona ronda 2 de 8 net, i a partir d'aquí, si tot va bé, possibilitat que tiressin el 4 net i acabar amb el Pilar de 8. Els Verds jo crec que sortiran de 3 de 10, i a partir d'aquí s'obre la caixa de si obren i segueixen amb el 4 amb l'agulla, el 2 de 9. 2 de 9, fins i tot han assajat altres castells. Tot dependrà si el 3 de 10 va bé o no. I Minyons, no sé si 3 o obriran directament de 2, de 9. Eloi? Firmes? Control C, control V baixa, eh? Et diria. Entesos. Per cert, Adrià, hem vist el 9 de 8 dels castellers de Vilafranca, que com que sabem els agrada molt estrenar castells, i quan fas tant el 9 de 8 es pot interpretar de moltes maneres, però una de les maneres que es pot interpretar és que, home, potser tenen planificat anar a buscar el 9 de 9 en folre, castell que la Jove havia tocat. Aquest castell, per exemple, en el cas vostre, què hauria de passar perquè us el tornéssiu a plantejar? Que vau fer un assaig fins i tot a la plaça Verdaguer, recordo. Sí, bueno, enguany estem tocant-lo, però hem de trobar un 9 de 8 que ens pugui portar alguna cosa més. I de moment no ho hem trobat encara. Anem fent proves, eh? Inclús hem fet alguna prova de 9 de 9, algun assaig que era amb molta gent, perquè també ens va bé per rodar segons i molta gent al folre, i és positiva. I crec que la gent, a la nostra colla, bueno, és un castell que el pots tocar de tant en quant i que li dona una xispa a tot plegat.
ara mateix hem de trobar un 9 de 8 com el que teníem, amb la fiabilitat que teníem, i ja veu veure que l'any passat el vam dur el concurs i no es va sortir bé per primera vegada, i ens hem de treure aquesta espineta. Aquest 9 de 9, tenint en compte que la majoria de 9s de 8 es fan amb 3 enxanetes, creus que el 9 de 9 és possible tant amb 3 com amb una enxaneta? Buah, no m'ho he ni plantejat encara, David. Home, jo crec que amb una enxaneta, per la durada del castell, no? I més, jo l'he vist amb els verds, eh? Per la durada del castell i com el fan, el veig molt complicat. Amb 3 enxanetes, un 9 de 9, amb una altra tipologia de 9, dalt d'un folre estable, i ara estem fent ciència-ficció total. Sí, sí, que aquell dia, eh? El pots visualitzar? Sí. Sant Fèlix, recordem Eloi, demà a les 12, ens l'explicaràs? Allí estarem, suposo. Molt bé. Sant Fèlix és demà, però hi ha més coses previstes pels pròxims dies. Abans, amb Adrià Calvet, recordàvem, comentàvem el calendari que hi ha fins a Santa Tecla, els assajos, en principi, amb la feina feta a l'agost, que hi ha molt finista, encara a Santa Tecla, les actuacions de Santa Tecla, després el Mercadal de Reus i finalment Santa Teresa al Vendrell, amb les intencions que ens expressaves, aquests castells que esteu tocant, el de 5 de 9, 3 de 10, que també heu tocat, i a veure fins on arribareu. Però abans de tot això, i després entre Sant Fèlix i tot això, aquest cap de setmana que ve, David, en què ens hauríem de fixar? Sobretot diumenge, dues diades importants, a Torredembarra, a la una, i ara hi ha Santa Rosalia, amb els xiquets de Tarragona, que tornen de vacances, caldrà veure si poden portar castells de nou. També tenen pendent l'estrena del 2 de 8, compartiran plaça amb els nens del Vendrell i les dues colles locals, els nois i els xiquets, i també la festa major de Sabadell, amb la presència destacada dels Minyons de Terrassa, els castellers de Barcelona i la colla local dels castellers de Sabadell. I a la tarda hi ha la diada de Cambrils amb els xiquets del Serrall, que després de Sant Magí, doncs, a veure si poden tornar a tirar el 2 de 7 en aquesta actuació que hi ha la colla local i els xiquets de Reus. Doncs a tot plegat... Comença el setembre i també la taula de puntuacions dels castells de Tarragona, que comença a activar, de fet, ben aviat sortirà la llum. Perquè, clar, si la taula comença el 1 de setembre, ha de sortir la llum... Crec que està sortint del forn pràcticament per servir a taula. Molt bé. Doncs, escolteu, ho hem de deixar aquí, Adrià Calvet. Moltíssimes gràcies per acceptar la nostra invitació. Aquesta és casa teva, quan vulguis tornar només cal que ens ho demanis. I molta sort amb tot això, que aquest calendari que ara comentàveu, que amb els castells que hi ha sobre la taula, déu-n'hi-do la feina que feia que hi ha. Moltes gràcies i fins un altre. Eloi, gràcies. A vosaltres. Per ser puntualment a l'hora de l'enregistrament d'aquest programa, David, gràcies, i a tots plegats, bons Sant Fèlix, encara que alguns segueixin des del Pirineu. Gràcies. Tornarem la setmana que ve per parlar de Sant Fèlix i de totes aquestes diades a les que ara ens explicava ara el David. Gràcies per seguir-nos. Fins la setmana que ve. Adéu-siau.